La veritat és que bueno, vam rodar fa un temps a Madrid, vam estar un mes i mig a saco, sense parar, molta unió, molt de rodatge, moltes hores, i la veritat és que la gent està responent millor del que creiem. Estem molt contents. Jo aquest divendres vaig a Madrid a una firma de CDs d'Allò Quisiera, i res, esperant la segona temporada i també esperant diversos curros que m'han sortit molt guai. No està confirmada, però estem esperant-la perquè tenim ganes de poder-ho fer millor amb més temps. Va ser una proposta una mica a lo loco, com es diu, no? I la veritat és que tots molt contents. Increïble, increïble. Només coneixia el David Solans molt bé d'ells. Vam parlar abans que fes la sèrie, vam estar a punt d'anar a viure junts i tot. I la veritat és que ja em deia que hi havia molt bones sensacions entre tots. I ha sigut brutal el feeling que he vist entre els actors, com ha acabat la temporada. Si hi ha una segona, sé que ho abordaran, i des d'aquí molts petons també per ells, perquè ho fan genial, la veritat. Estava intentant fer un disc, no?, perquè sempre he tocat la guitarra, sempre he cantat des de petit. La veritat és que sortíem als 8 quan fèiem bolos. Era molt guai, però em quedava amb ganes de més. Llavors tenia moltes ganes de poder fer les meves 10-12 cançons, el meu rotllo, amb la meva família, d'amics, de treballadors, de qui fos, i a veure si ho podem aconseguir, el Verkami, i endavant. I si no, doncs música, teatre, tot el que sigui, fins a la mort i ja està, cap problema. Passió per adolescents.cat, ja fa bastants anys que estem en contacte amb vosaltres, i molts petons per vosaltres, i seguim endavant.